De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi. Resistència analògica! Futur. Avui futur. És una paradoxa metafísica, això d'avui futur, que ens fa plantejar-nos la dimensió lineal del temps. Una mica com una expressió que a mi m'agrada molt, que és ara després, que m'agradaria parlar molt d'ara després, perquè m'encanta, però no parlarem d'ara després, perquè parlarem de futur. El futur! El futur! El futur! Jordi, el futur i prou, i dones tres cops amb la... El futur, vale. Futur, tres cops, clar, tres cops de pedra. D'acord. Vale, tornem a fer. Una secció que parla de futur. El futur! Exactament, té molt més sentit. Vale, molt bé, el futur, però el futur de què? O el futur de qui? O el futur de tots? El futur de l'espècie? Està clar que l'objectiu d'aquesta secció és un i només un. Conèixer el futur. Ara, molt bé. Molt bé, per fer aquesta secció analògica sobre conèixer el futur he hagut de fer molta feina, més que mai. He fet papiroflèxia, he construït un pèndol, he trucat a ma mare, a la meva àvia i al meu exnòvio per fer la mateixa pregunta, he consultat la premsa del dia, he tornat a trucar a la meva àvia per fer una pregunta diferent, i les dades que han obtingut així he recorregut o a la memòria o a la invenció. Pensava que anaves a dir me les he inventat. Ah, sí, o a la invenció. Però ara ho entendràs. És a dir, jo volia fer una cosa que aquesta secció havia de tenir, que és la llista dels mètodes per conèixer el futur. Val? Si tu vols fer una llista, doncs normalment a internet et surt una llista de tot. O sigui, tu analògicament ho pots trobar quasi tot, menys quan vols una llista. Quan vols una llista has de recórrer a la memòria, la memòria. A la invenció. Segons aquestes fonts tan fidedignes, us enumero els mètodes professionals per conèixer el futur més usats actualment. Són... Vale, això va ambientat amb la quena, val? És a dir que... Ui! Tornem-hi. Són... Gràcies, Jordi. Numerologia. Conèixer el futur a través dels números. Astrologia. Conèixer el futur a través dels astres. Quiromància. Conèixer el futur a través de les línies de les mans. Marró del cafetologia. Lectura del marró del cafè. Aquí és una... Bé, sí. Bulologia. Lectura de la bola de vidre o de cristall. Vale, la quena no la farem servir més, eh? Ens ha agradat molt. Sisplau. Sí. Molt bé. Si t'apuntes a un curs, Jordi, quan vagis avançant... Ja està, ja està. Jordi, gràcies. Bé, aquests que enumeraven són els mètodes per... De 4 a 7 de la tarda, Extra Radi.